que està en venda, el que volem salvar no és un tros de paisatge, és alguna cosa més, que és bàsicament allò que ens va a la vida, que és bàsicament el que resumeix, el que sintetitza, el que comprimeix d'una forma eloqüent, bàsicament qui som, la Terra. Com a partir d'un projecte de polígon s'ha d'acabar parlant de quin model de país volem i quin model de país tenim i com el volem transformar cap a un model molt més just, molt més ètic i molt més sostenible. No crec que sigui la fórmula més intel·ligent, el de fer polígons esperant que vingui algú. És simplement que no té cap sentit ocupar un lloc nou quan tens moltíssims llocs per ocupar. Milers de metres quadrats edificats d'indústria. No hi ha res. I la quantitat de coses que podríem fer en aquests espais, de reconversió de les mentalitats d'aquest poble, jo crec que seria molt important. I clar, molta gent s'ho creu, dient, un polígon donava molta feina, quan és mentida. Jo crec que la millor notícia, com sempre, és que hi ha gent que es troba, que s'autoorganitza, que analitza, que té molt bona informació, perquè al final ser alternatiu també és això, és tenir molta més informació que els altres i saber quins són els riscos pel futur de la comarca, en aquest cas per oposar-se al polígon de la carretera de les Lloses.